És un sol de palla trenada, collit al fons d'un pou, al punt de mitja tarda. El pou temps ha que és sec. La gent veu altres aigües. De tant en tant, algú hi treu el cap i marxa. El més pregon del pou hi niu en les aranyes, 7 aranyes. Teixeixen pacients sols de palla trenada. Si bufa un xic de vent, els sols pugen en l'aire. Quan surten pel brocal, la tarda és molt més clara. Aquest poema és un sol de palla trenada.